El repte del Panot del segle XXI respon a una estratègia molt clara i ben definida, l'estratègia d'innovació urbana. Tots aquells esforços que fem a partir de la innovació per reduir aquests problemes, i en concret el de l'emergència climàtica, seran necessaris per tenir unes ciutats més sostenibles i més habitables, unes ciutats del futur. El primer Panot es va col·locar a Barcelona el 1906, que en aquests 100 anys ha tingut poca evolució, més enllà dels diferents dissenys que hi havia, i per això vam creure convenient millorar tècnicament aquesta peça que la coneixem i que tots l'estimem molt, que pogués ser molt més sostenible alhora que mantingués totes aquestes propietats, que a part de la imatge icònica que té, també és un paviment molt durable, és un paviment molt resistent, és fàcil de produir i alhora té un cost molt assequible. Un cop vam fer el repte, que van guanyar 3 empreses, cadascuna amb la seva estratègia, els hem demanat que produeixin una sèrie de panots i que ens els proporcionin per posar-los durant un temps com a prova pilot. I per tant, durant aquest any, un cop instal·lats, podrem anar mirant, monitoritzant les seves qualitats. La nostra proposta és un format de 20 x 20 x 8 centímetres de gruix. Seria fabricat amb una composició amb un percentatge d'un 30% d'aris reciclats de gran qualitat. La gran aposta i la innovació de Brenco és millorar el sistema constructiu de l'actual Panot, que és allà on hem detectat que està el gran consum d'impactes ambientals. La nostra proposta és el fet d'incorporar per primera vegada a la història del Panot uns separadors amb un format d'encadallat perimetral que fa treballar totes les peces de forma solidària i que ens permet col·locar el Panot del segle XXI amb una base molt més sostenible. Eliminant de l'equació totes les bases de formigó o la col·locació en morter, aniríem a una col·locació flexible sobre unes subbases naturals, entrant llavors el Panot en tota l'economia circular i sobretot en la circularitat dels recursos materials. La nostra proposta i la mesura més dràstica del Panot Més és la reducció de la seva secció. Estem parlant d'un nou Panot de 3 centímetres en comptes del tradicional de 4 per al pas de vianants i un Panot de 6 centímetres en comptes del Panot de 4 per a pas de vehicles. El Panot Més incorpora entre un 25 i un 40% d'àrid reciclat. A més, hem aconseguit reduir l'ús del ciment en un 16%. Hem replantejat la solució constructiva per tal de crear una secció que sigui drenant i que permeta la reutilització de les peces. En aquest projecte hem treballat conjuntament amb Escofet i Promsa. Ha sigut un procés molt enriquidor i en el que ens hem centrat en avaluar en totes les fases del procés, tant el comportament físic, o sigui, amb assaig, del Panot, com l'impacte ambiental. Llavors això ens ha anat fent arribar a la solució que hem trobat al final, que és realment molt bona a nivell de resultats de baixa petjada de carboni. Amb el ciment, com que tots sabem que és el que té major impacte de CO2, hem buscat uns ciments alternatius. En aquest projecte hem fet servir un ciment provinent d'escòries siderúrgiques, el qual no té un procés de forn com té el ciment Portland, baixant fins a un 70% l'impacte de CO2 en el Panot. En l'altra vertent, nosaltres hem anat més enllà i hem intentat utilitzar l'àrid reciclat no només amb la capa no vista, sinó també amb la cara vista i oferint d'altres prestacions. Així hem fet servir un àrid reciclat provinent de formigó, amb la cara no vista, i un àrid reciclat provinent d'escòries siderúrgiques també, que té una gran duresa a la cara vista, de manera que, a més de fer servir l'àrid reciclat, ens dona moltes propietats enfront a l'abrasió i al desgast. Quan es llança un repte urbà, el més important és el propòsit, perquè el que estem donant és un missatge que les regles de joc canviaran. Llavors, en una ciutat que està apostant per ser més sostenible, més vivible i de baixar les emissions de CO2, quan la indústria de la construcció és una de les més grans indústries que contaminen, hem començat per aquesta banda. En el cas de Panot, tot ha començat amb un diàleg obert amb tots aquells actors
que treballa amb els paviments, des de l'acadèmia a la indústria, als centres d'investigació, als grans experts i expertes, i hem entès quants ambiciosos podíem ser en repensar aquest panot. Ara estem en una fase de pilot, però tots els resultats es transformarà cap a un coneixement que després, des de l'administració, ens permeti transformar-lo en plec tècnics per les futures licitacions. El fet de formar un equip multidisciplinari i presentar-te un repte d'aquestes característiques sempre és molt enriquidor. Al cap i a la fi estàs compartint coneixement. Ha fomentat no només la sinergia entre les empreses i departaments del nostre grup empresarial, sinó que també ha promogut la col·laboració amb altres entitats. I també, juntament amb Vitàbitat i les reunions que hem anat fent, ens han suposat anar més enllà, més endavant, sempre un pas més i sempre una idea més. I per què no això i per què no l'altre? Realment, cada vegada els processos d'innovació són més oberts i més col·laboratius perquè els àmbits de coneixement són més específics, es necessita col·laborar i també hem aconseguit una solució millor. Amb aquest repte, la idea és també pensar en una administració pública com a actor actiu en el mercat, que cofinancia solucions innovadores per donar resposta a les necessitats urbanes de fer inversió en innovació, però redistribuir els beneficis és generar bé comú i coneixement compartit.